El 2009, el somni del triplet es fa realitat. Per mi, jo ho havia dit abans, per mi el triplet era ciència-ficció futbolística, per mi no podia ser real. Diria que fins ara, quan havíem celebrat un títol, havíem tingut la sensació d'orgull per guanyar un títol, però allà sabíem que érem història pura, o sigui, no era només guanyar un títol, era saber que allò quedava per la història del futbol mundial, no era una qüestió íntima només, sinó una qüestió que es traspassava fronteres. Gràcies a tots. Durant els parlaments al Camp Nou, Guardiola se cita a si mateix, recordant les paraules que va pronunciar l'any 92. Permeteu-me aquesta llicència que em ve molt de gust de dir-la. Ciutadans de Catalunya, ja la tornem a tenir aquí. Tres finals, 3 capitals europees, 3 títols: Londres, París, Roma.